treball, perseverància. Necessites tenir una capacitat molt gran de resistir. Creativitat. Col·laboració. Talent. Il·lusió. Treballar moltes hores. Inconsciència. Treballar moltes hores. Però amb ganes i amb motivació, tot ho tries endavant. Qui no emprèn quan s'aixeca al dematí i comença la seva jornada? Doncs no ho sé si em considero una emprenedora. Jo me considero un emprenedor des que vaig néixer. Jo crec que els emprenedors no és algo que es faci, és algo que ho portes dintre, no? La gent m'ho diu, que sóc emprenedor, sí. Quan et poses a fer alguna cosa, ho has de ser a la força. Vaig esperar que m'arribés una oportunitat, una cosa que realment em va prendre el cor i vaig dir, ho deixo tot. Crear alguna cosa, no? Crear alguna cosa o canviar alguna cosa o voler construir alguna cosa. I deixar-t'hi la pell I emprendre l'aventura cada dia. No és cap esforç, és un plaer, perquè estàs fent una feina que et satisfà i que, a més, saps treure o saps portar a terme les eines necessàries perquè allò es produeixi al final.